I clar, vam començar fa 8 anys, Enric, recordes, amb dos àrees complicades. Una era la lluita contra la pobresa, quan aquí a Girona semblava que no hi havia pobres. Fa 8 anys hi havia pobres, hi havia desigualtats. Fa 8 anys la renda del Mercadal era el doble que la de la zona est. Per tant, volia dir que hi havia enormes diferències socials. Però els serveis socials estaven tancats a l'armari de Cultura. Era una secció del Departament de Cultura. Gent amb molt bona feina, però que necessitava, normalment per guarir un malalt cal un bon diagnòstic. I per lluitar contra la pobresa cal situar-la com les ferides, doncs que els hi toqui l'aire. I així és la millor manera perquè les ferides es curin. I això no va ser fàcil. No va ser fàcil perquè començàvem un govern sense majoria absoluta, amb una majoria de govern enyorant la majoria absoluta. Hem tingut 8 anys complexes, però que aquesta ombra allargada de la majoria absoluta sovint ens ha complicat la manera de funcionar i ens ha portat de vegades a menys confiança de la necessària. Tot i així hi hem treballat i en les àrees en què nosaltres ens ha tocat fer, jo penso que hem fet compromisos amb la comunitat. Jo sempre he dit que la lluita contra la pobresa que és consustancial amb el sistema econòmic vigent, però que amb aquest sistema econòmic hi ha països on la pobresa està molt més mitigada. Per tant, per què no ens emmirallem amb aquests? Per què no busquem aquestes solucions? I per això és necessari els altres, treballar amb els altres.